Les cases del Parc de Can Cirera Prim allotjaran de manera provisional les dues línies d'infantil del nou centre educatiu que començarà el curs pròxim a Sa Pobla. Aquesta és bàsicament la informació que tenen els pares que avui han començat a matricular els nens a la nova escola. Pels pares, però, el que preocupa realment és el funcionament i el model educatiu que aplicarà al centre, una informació necessària perquè ells puguin decidir sobre el futur dels seus fills. Més que l'espai físic on estaran, perquè clar, el que sí que ens preocupa és el temps d'execució del futur centre, però també una preocupació que tenim tots els pares és el model educatiu. És a dir, clar, no sabem quin model educatiu seguiran, ni quin projecte, ni res de tot això, i clar, volem informació. El que han fet és redactar un escrit amb totes les inquietuds i preguntes que volen saber abans de triar, i els han fet arribar a l'àrea d'educació del consistori. L'Ajuntament, per la seva part, ha contactat amb la conselleria demanant una reunió informativa per esclarir tots els dubtes que plantegen els pares. Quin serà l'equip directiu, quina serà la metodologia, quant de temps estarà feta l'escola, preguntes que poden anar sorgint i que demà cosa conselleria sabrà més que l'Ajuntament, a posta varen fer aquest intent de demanar a veure si podien fer una reunió. L'edifici provisional constarà de dues aules, un despatx i uns banys, més un edifici modular de 70 metres, i s'habilitarà una zona d'esbarjo precintada perquè els nens puguin jugar a l'aire lliure. La reunió perquè els pares puguin conèixer tots els detalls està prevista per dimecres hora baixa al casal de la congregació.